A mi em sembla que amb fe o sense fe, els dos primers ponents han fet un retrat molt, molt realista, que és el que ens interessa saber. Una, des de la fe, no ha deixat d'explicar-los la cruesa de les pujades i de les pedres del camí i la nuesa de les dades. L'altra, sense fe, també ha fet un bon retrat, jo crec que molt, molt realista, i per tant apuntant els elements crítics del sistema, tant del judicial, com ha dit ell, com del que podria suposar una alternativa. Per no perdre, si es que entenen les preguntes o l'interès que s'hagi suscitat, si els sembla, encara que no ho deia abans, obrim un petit torn de debat ara abans de fer la pausa. D'acord? Per tant, si volen intervenir, sisplau, aixequin la mà i els cedirem la paraula. Sí, allà, sisplau. Tenim... Si són tan amables, diguin el nom i la institució d'on vinguin. Sí, molt bon dia. Anna Valera, del Consell d'Advocacia Catalana. Felicitats a totes les intervencions, felicitat la idea de fer aquesta jornada i només un apunt que potser aviam serà controvertida, però en tema costes sí que estem observant que en el contenciós administratiu el jutjat o els magistrats limiten la imposició de costes, és a dir, quan hi ha una part vençuda i ha de pagar les costes, la limiten a 150, 200, 1.500, 3.000 euros. I aquestes costes es reparteixen entre totes les parts i entre advocats i procuradors. Per tant, era una referència al que ha dit el magistrat del mercantil, que podria ser dissuasori el fet de que el propi jutge o el propi magistrat a l'hora de dictar resolució limités aquesta imposició de costes. No cal una modificació legislativa, tal com deia la senyora Mercè Caso, i per tant, doncs, a partir d'aquí, com que està dins de la vostra disponibilitat, podeu fer-ho d'aquesta manera. I bé, simplement era això. Felicitats a tots. Fem dues preguntes. Si som els ponents, recollim les preguntes que hi hagi i després passem el torn a la taula, d'acord? Hi havia una altra aquí, sisplau. Sí, podeu... Bon dia. Jo em dic Pilar Martín i sóc lletrat habilitada per la defensa del cos de Mossos d'Esquadra del Departament d'Interior. Llavors, la meva, més que pregunta, era una reflexió. Jo he començat també com molt il·lusionada quan la sentia, perquè no tinc experiència amb la mediació, i després ja m'he anat una mica desinflant a mesura que sentia l'altra part. El que passa és que la meva reflexió, o no sé ben bé si és una pregunta, és que les dues jurisdiccions de les que estàvem parlant són... És veritat que la part que parlava la magistrada de Gana està més associada a la família i per tant allà sempre hi ha molts més conflictes emocionals dintre de... Però la part mercantilista és absolutament econòmica i per tant és evident que des d'aquesta perspectiva em dona la sensació que mediació i repercussió econòmica són absolutament incompatibles. Per tant, des d'aquesta perspectiva veig difícil la mediació dintre d'aquest àmbit. Però el meu dubte va molt més enfocat a la via penal, que és la que jo em dedico. Evident, això, jo estic parlant de mediació, no de conformitats a la porta dels jutjats abans d'entrar a un judici. Llavors, jo sí que me n'he adonat, en primer lloc, de la meva pròpia ignorància dintre del procés, evidentment, la ignorància dels propis jutjats penals a la figura de la mediació, i només us parlaré d'una petita experiència que jo vaig tenir farà gairebé un mes. També, perdó, un tercer aspecte, i és que, com que jo represento a un cos institucional, direm d'aquesta manera, la figura de la mediació és encara més complicada, perquè no estic defensant un client privat, estic defensant un client que, a més, és una institució. Per tant, no depèn només de la seva decisió o de la meva a l'assumir aquest procés. Llavors, jo em vaig trobar una experiència una mica curiosa, que va ser amb un jutjat de Granollers, on jo tenia un client que havia estat amenaçat per una altra persona. Llavors jo vaig intentar, al final era un delicte d'amenaces que estàvem intentant arreglar en via extrajudicial. Jo li vaig plantejar al meu client, llavors el seu dubte va ser, en primer lloc, no sé què és la mediació. En segon lloc, jo el que no vull és que això es converteixi en un perdó per l'altre i que l'altre senyor surti tan feliç d'aquest procés.
I a més, aquesta és per la perspectiva del meu client, eh? I a més, quan jo vaig plantejar-ho davant del jutjat, el jutge em va dir, és que no sé ni el que és això. No sé fer-lo servir. I jo tampoc, vull dir, va ser com una mena de dir, què faig? No? Llavors, jo tinc la sensació una mica de que, la mediació, que no estem preparats realment per la mediació, o com a mínim, jo parlo de la jurisdicció que jo conec, eh? Que ni estem, a més, hi ha, allà sí que hi ha aspectes emocionals molt importants, perquè les víctimes no deixen de ser víctimes, i per tant elles no associen ben bé la figura d'aquesta mediació, perquè ho associen molt al perdó. Tenen la sensació que una mediació és jo perdono i l'altre se'n va sense conseqüències. Llavors, més que una pregunta, era una petita reflexió sobre com podem enfocar aquesta mediació dintre de la jurisdicció penal. I gràcies. Moltes gràcies. Alguna altra intervenció abans de passar la paraula a la taula? No? Doncs, els ponents que volien intervenir. Sí, gràcies a les dues intervencions. En relació al tema de les costes, i una mica ja ho he dit, jo penso que aquest incentiu econòmic i processal pot funcionar i pot ser prou potent, i jo crec que valdria la pena desenvolupar-lo. En el tema de la mediació, dues precisions només. Que en l'àmbit mercantil no hi hagin elements de caràcter emocional, jo penso que no ho veiem bé, perquè per una empresa la fama, el seu nom comercial és essencial. Quants conflictes de caràcter mercantil tenen molt a veure amb un conflicte de caràcter personal amb determinats nivells? És a dir, que en la teoria de la conflictologia t'està dient que aquesta vessant personal és essencial. Si no, pensem en tots els conflictes dintre de la seu de les organitzacions. Quantes vegades dintre de l'organització el gran conflicte no és la decisió, sinó el com ens relacionem, com ens comuniquem i quantes distorsions es produeixen dintre de les nostres competències. És a dir, en l'àmbit mercantil, i si no, fixi's vostè quan negocien dos grans empreses, i això segurament des de la Càmera de Comerç ens ho diran amb molta claredat. Quants altres interessos més enllà del concret contracte de si m'han portat el cereal o no me l'han portat i estaven ben a mal estat, quantes altres coses importen més enllà d'aquestes posicions de la part? Quants altres interessos hi han i quina flexibilitat pot donar la mediació a la solució del problema? De manera que no encapsulem el que és el pensar que el conflicte familiar, com hi ha sentiments, no, i en el conflicte familiar hi ha molts diners, i moltes vegades amaguem sota les emocions el que en el fons és un problema de diners. De manera que tot té molt a veure, perquè és conflicte interpersonal. Darrere de les grans organitzacions i les grans empreses sempre hi ha persones, i això ens dirà molt. Experiències en l'àmbit de la mediació penal. Doncs és una llàstima, perquè hi ha hagut magnífiques experiències de mediació penal desenvolupades arran de tot el país. És a dir, hi ha una literatura importantíssima, hi ha una experiència. Malauradament, i aquest és un dels grans problemes que tenim, encara ens trobem que les experiències de mediació tenen un caràcter personalíssim. És a dir, depèn de qui està en un òrgan judicial en un moment donat. I per què li dic? Perquè a Barcelona, la titular anterior del jutjat d'instrucció número 10, la Rosa Maria Freire, que actualment és magistrada d'instrucció a Madrid, va tenir experiències importantíssimes amb els Mossos d'Esquadra, precisament amb els Mossos d'Esquadra, en l'àmbit de la mediació penal. I estem pensant que no era el mosso persona, sinó era mosso. Estàvem davant de delictes contra l'autoritat, on el valor, el bé jurídic protegit, no era l'honor de la persona, sinó l'ordre i el reconeixement al poder que comporta. I hi ha experiències. Per tant, i tornem a la reflexió inicial, com desconeixem encara aquestes possibilitats? Aquí estem parlant dintre de tot l'àmbit, tot el sistema de justícia restaurativa, que afortunadament Europa està apostant per ella. I en justícia restaurativa, parlem, és que jo el que no vull és que el perdoni li surti gratis. No, escolti, és que hem d'aprofundir molt més què vol dir la restauració. Vol dir que la víctima és reconeguda, és contemplada la seva situació i per banda de la persona infractor o infractora hi ha un reconeixement del dolor que causa. No és un perdó gratis, no, és molt més profund i per això la persona del mediador és essencial. I mediació no és igual a arxiu o a absolució ni molt menys. Aquí és on lliguem moltes vegades amb la conformitat, i un dels grans problemes que té aquestes conformitats que deriven de la instrucció de la Fiscalia és que han oblidat a les víctimes.
amb tot el pla de conformitats, el gran problema és que la víctima queda allà, en un espai absolutament ignorat i que ningú ni tan sols no li explica el que està passant. I aquí seria una de les qüestions que hauríem de millorar, que en el pla de conformitats hauria d'integrar-se la víctima des d'aquesta conceptualitat del que és el sistema de restauració penal. Jo de debò, en Pilar, convido a que compartim les experiències que han estat vigents i que malauradament han quedat desconegudes, però estic convençuda que si creieu, si des del Mossos d'Esquadra hi creieu, podeu des de vosaltres també començar un desplegament importantíssim de la mediació. Dos apuntes a lo que dice Mercedes, estoy de acuerdo con ella. El primero, en el ámbito penal y sobre todo para evitar estos problemas, nosotros lo hemos tenido en el ámbito mercantil, o sea, es muchas veces mucho más fácil un proceso de mediación tras la sentencia, es decir, una de las partes necesita una reparación o reconocimiento de que tiene razón, y más en un tema penal donde hay otros factores, y luego someter a mediación la manera de ejecutar la sentencia. Nosotros en la experiencia mercantil hemos dictado muchas sentencias en las que luego las partes han llegado a una solución del conflicto a partir de la sentencia y no ejecutando la sentencia. Entonces, yo creo que es importante en materia penal y sobre todo en protección de víctimas que haya una sentencia penal, que haya una sentencia condenatoria, y una vez que haya una sentencia penal condenatoria se establezcan la manera de reparar más razonable. Y yo creo que en eso la mediación debería ser a lo mejor menos ambiciosa y en algunos casos esperar a sentencia para intervenir y para poder buscar la solución del conflicto. Y yo mi teoría, perdí la fe en la mediación y la perdí en la jurisdicción, yo estoy convencido de que el 90% de las sentencias que yo he dictado no se han cumplido en sus propios términos, es decir, que la sentencia, el relato de sentencia, le han servido a las partes como punto de partida para buscar el conflicto, sobre todo en aquellos conflictos en los que podía haber elementos de carácter emocional o subjetivo o reputacional. Tema de las costas. Es muy interesante. Yo no lo he tratado y creo que el momento para tratarlo. A mí me parece que hay ámbitos de los conflictos en los que la mediación debería ser obligatoria. Hay una sentencia muy reciente del Tribunal de Justicia de Luxemburgo de junio del año 2017 en el caso Menini, donde se confirma la decisión del legislador español, del legislador italiano, de establecer la mediación obligatoria en los conflictos con entidades financieras. Y dice que eso no va en contra de la directiva. Sí que introduce algunos temas respecto de que en los procesos de mediación no será necesario ir con abogado, y el tema de los asistentes. A mí me decía hace unas semanas un abogado inglés, y creo que era interesante, que en Inglaterra la mediación en muchos procedimientos es obligatoria, y en muchos procedimientos además, si sometido a un proceso de mediación, al final la parte que ha hecho fracasar la mediación resulta que en el proceso judicial no tenía razón, se le imponen automáticamente las costas y se le imponen sin límite. O sea, que yo creo que es importante. Probablemente en la jurisdicción civil, que yo es la que conozco, en las jurisdicciones en las que la intervención de letrado es obligatoria, la manera de que los letrados sean proactivos con los procesos de mediación sea el incentivo de las costas. Y ese incentivo de las costas debería determinar a que la parte que no ha querido someterse a un proceso de mediación. Estoy pensando, por ejemplo, en las situaciones de desequilibrio, en los conflictos de consumo con entidades financieras. Cuando las entidades financieras hacen fracasar los procesos extrajudiciales, y lo hacen por una razón de coste, porque los bancos, hemos visto al Popular hace poco derrumbarse como un castillo de naipes, pues el problema no es que no tienen las instrucciones que les dan es alargar lo máximo los procedimientos para ayornar los pagos, para evitar pues el impacto en la cuenta de resultados. Entonces eso debe tener una sanción, y la sanción debe ser las costas. Yo en la jurisdicción civil, a diferencia de la jurisdicción contenciosa, en la jurisdicción civil no hacemos experimentos con el topaje de costas, y no lo hacemos porque muchos pleitos el abogado su retribución son las costas, o sea que nos encontramos muchas veces con que en los pequeños conflictos el abogado lleva el asunto gratis o casi gratis, entonces claro, ponerle unas costas de 100 euros pues casi es insultarle. Entonces intentamos insultar lo menos posible, solo en las grandes ocasiones. Lo digo porque el tema del topaje, que nosotros en algunas ocasiones nos lo hemos planteado en nuestros cursos de formación interna, de decir, bueno, condenamos a las costas, pero para evitar abusos, yo creo que no podemos jugar con las costas, sobre todo en los conflictos en los que tenemos la impresión de que el abogado pues no ha cobrado una provisión de fondos. Pero a mí me parece que el incentivo fundamental en la jurisdicción económica, en la patrimonial, es
jugar con las costas y obligar a, no tanto obligar a ir a procesos de, previos de mediación, pero sí penalizar a quien pudiendo haber ido a mediación no lo ha hecho y ha alargado el procedimiento para que luego pues, la solución sea automática. Molt bé, doncs si els sembla tanquem aquesta primera ronda, parem aquí un moment per fer un cafè i ens emplacem a tornar-nos a trobar aquí en un quart d'hora aproximadament, d'acord? Gràcies. Moltes gràcies.